El sector turístic espera l'arribada de l'altre gran mercat de les Balears, el britànic, però un destacat assessor científic de Boris Johnson ha dit que és altament improbable que els britànics puguin anar de vacances a l'estranger aquest estiu. Tot per la por que la mobilitat internacional introdueixi noves variants al país. Fins ara s'esperava que el turisme britànic es reactivés a partir del 17 de maig com a part del seu procés de desescalada. Però les xifres de contagi, Montse, tampoc són gaire esperançadores. No ho són, Àngela. De fet, la situació del Regne Unit també és pitjor que aquí. La darrera incidència acumulada a 7 dies del 16 de març és de 58 casos per cada 100.000 habitants, mentre que a les Illes, en aquella mateixa dada, és a dir, ara fa 5 dies, la incidència era de 19,6 casos per cada 100.000 habitants.